Benvinguts a un nou episodi de Cròniques del Nou Món, el podcast de Salvem One Piece en català. En aquest espai parlem de la sèrie, del seu doblatge i sobretot de la comunitat que hi ha al darrere. Avui comencem amb una nova secció dins el podcast. Parlem amb les veus de la comunitat, parlem amb vosaltres, els fans, per conèixer una mica les diferents maneres com hem viscut i com vivim aquesta sèrie que tant estimem. Avui estem amb les Younenki Music. Benvingudes, com esteu? Hola! Estem molt contentes d'estar aquí per parlar de One Piece. Sí, la veritat és que sí. Molt bé, molt bé. Per començar, pels despistats que encara no us coneguin, expliqueu-nos una miqueta qui sou, com va néixer el vostre projecte... Bé, doncs nosaltres som les... Ai, perdona, que t'he trepitjat, que no t'he vist. Vols? Tu? Doncs som les Younenki Music, ella és la Cris, jo soc la Laia, i és un projecte que va néixer a la pandèmia, bàsicament perquè volíem tocar un punt de nostàlgia. Nosaltres som molt nostàlgiques, som millennials pures. Llavors, buscàvem aquelles cançons que dius, ai, quins records, no?, aquella música, i vam començar a fer un primer medley amb els openings com Inuyasha, Bola de Drac i també One Piece, i tot aquest moviment, tota aquesta nostàlgia ens ha portat fins aquí a fer concerts i mira, avui a parlar de One Piece. I seguint amb això, quina relació creieu que té el vostre projecte amb One Piece? Doncs jo crec que en té molta més de la que sembla, perquè nosaltres, quan anàvem a primària, era la sèrie que feien als migdies, era One Piece, i clar, nosaltres jugàvem a cantar les seves cançons. Llavors una mica cantar, fer els concerts, és com reviure totes aquelles hores al pati de l'escola cantant les cançons d'aquest anime. Per nosaltres era com la novel·la del moment, i era comentàvem els episodis, i com tot ho repetien tant, doncs clar, ens sabem com de memòria de veure'ls tantes vegades. I per això, que jo crec que té com molta connexió amb One Piece i Younenki, per això, perquè era un dels animes del moment que nosaltres, sense saber-ho, doncs ens va com entrar dins de l'ADN. I anem al principi. Com vau descobrir vosaltres One Piece? Doncs com bé ha explicat la Cris, això, teníem la sort de tenir 3XL, tenir K3 en català, i molts dels animes que ara cantem els vam descobrir allà, i és el cas de One Piece. Als migdies estàvem veient els capítols, després els comentàvem. A més, era allò de no podem perdre un capítol perquè després s'ha de comentar. I no teníem cap lloc on veure'l, llavors s'havia de veure sí o sí, o esperar que posessin el dia i perdre't algun capítol. Recordeu algun moment que us fes enganxar a la sèrie? Algun moment de la sèrie així que recordeu especialment? Sí, jo no recordo quan em vaig enganxar, perquè és que era com rutinari, perquè és que era el que hi havia i llavors ho miraves. Sí que recordo moments que recordo jo petita veure'ls com el típic de l'Anami, aquest moment de l'Anami que li posa el Ruffy al barret i tal. O sigui, aquests moments sí que els recordo, o tota la saga de la Basta, tot això ho recordo molt, però no recordo dir un moment de sí, estic enganxada. No, és que jo crec que no era conscient ni que era anime, o sigui, per mi era com una història més que mirava i que estava com enganxada des del principi, però no recordo un moment concret. I vosaltres com vau viure la sèrie? És a dir, què representa per vosaltres? O què va representar en aquell moment? Jo? Sí. Vale. Bueno, és que és això, Jo crec que és que no érem conscients, o sigui, jo crec que som conscients ara de tot el que va representar totes aquestes sèries, ara parlant de One Piece, no? Tot el que va representar One Piece en aquell moment. Però per nosaltres era un moment d'unió entre les dues, un vincle que es creava també a través de la sèrie perquè la podíem comentar, i per nosaltres era com amistat, era un vincle que per nosaltres One Piece, una de les paraules que vam dir fa poc que ens ho van demanar, va ser amistat, i així ho crec, però o sigui, ha significat una cosa doncs, molt important per nosaltres com a catalanes que som, que eren els dibuixos que vèiem quan érem petites. Molt bé, i doncs ara passem a parlar del doblatge.
És a dir, parlem exclusivament de One Piece en català. Quan veieu One Piece en català, què és el primer que us ve al cap? La paraula Rufi. Clar, a mi em va xocar molt perquè jo sempre l'havia vist en català i, clar, també és això, quan vam començar a consumir One Piece no hi havia tota aquesta xarxa d'internet tan gran com per descobrir com es deien altres idiomes o com es deien idioma original. Llavors, jo encara no sóc capaç de dir-li Luffy al Rufi. O sigui, és una cosa que tinc molt instaurada o, per exemple, el Chopper, perquè quan surt tot l'arc de Chopper li diuen tan marcat la E, aquí el Chopper, que també el tinc com molt incrustat a dins i em costa molt dir-li d'una altra manera. Llavors podem dir que canvia l'experiència de veure'l en català respecte amb altres idiomes o l'original, creieu? Home, sí, clar. Al final, tota l'adaptació és una adaptació, inclús si parléssim de llibres, inclús si parlem de cançons. Nosaltres que hem fet alguna adaptació de One Piece, no té, o sigui, té l'essència de l'original, però té aquest toc que no té l'original. Li podem dir més proper perquè és en català, li podem dir d'una altra manera, però evidentment no serà mai igual que original. Molt bé. Ara passem a parlar d'una cosa que us afecta directament, que són les cançons, els openings, els endings i les cançons de One Piece. Què va significar per vosaltres poder-les escoltar en català? Doncs que existís Yonenki. O sigui, per nosaltres, gràcies a que es va fer tota aquella feina del català tan important en aquell moment de també doblar les cançons, doblar-ho tot, gràcies a això existeix el nostre projecte. I repeteixo el mateix, crec que per això és tan important, ara no es pot fer pel que no es pot fer, no, les cançons, però per això crec que és tan important, perquè nosaltres, sense adonar-nos, obligatòriament miràvem l'opening, miràvem l'ending, gent que potser no tenia la llengua tan agafada, que era castellano parlant o el que fos, doncs també s'ho aprenia, i és com per nosaltres era el que era normal, o sigui, nosaltres un opening de One Piece que es fes en català no podia ser en japonès perquè era en català, saps? Que bàsicament és la banda sonora de les nostres vides. Abans de començar el projecte de Yonenki, allò que comences, et surt una cançó i dius, quina cançó és? I és un opening o un ending d'aquella sèrie que fa tant de temps que vas veure, o inclús reconèixer l'anime que estàs veient per l'opening o l'ending abans que per la trama que està passant. I jo vull destacar puntualment el primer ending, que sempre li deia a la Cris, la frase que diu el primer ending de One Piece de que les melodies que ens vam inventar es puguin fer realitat, per mi això és Yonenki, perquè a més és una de les cançons que més he cantat a la meva vida per excel·lència. La recordo cantar-la a tot arreu. I, bueno, lligat a això, tenia una pregunta que és si hi ha alguna cançó o opening o ending de la sèrie que us emocioni especialment o que recordeu amb més il·lusió o amb més afecte respecte a la resta. Bueno, la Laia crec que la seva ja l'ha dit, no? L'hem dit. I l'Opening 4, Bon Voyage, també, no sé per què, em va agradar molt la lletra, el que deia i el concepte de tot el missatge que hi havia darrere de la cançó. Ostres, és que a mi m'agrada molt de Bon Voyage, del que has dit tu, l'speech del principi. Oh, m'encantava. O sigui, era com... era com supermotivacional, m'encantava. Però jo, per dir un altre, l'Opening 5, per exemple, m'agrada molt. I, no sé, l'ending... és que són molt bonics, algun de la Basta, el 7 m'agrada molt, el 5 també m'agrada molt, no sé, hi ha molts, és que teníem moltíssims. Molts. I recordar que hi ha una cançó de dins la sèrie que hi ha gent que se n'oblida, que a mi personalment m'encanta, que és el Mam del Binks. El Mam d'en Binks, que, bueno, és lo de sempre, quan parlem de cançons, tothom li ve al cap els openings i endings, però recordar que també hi ha cançons integrades en els episodis que també, tot això també es va doblar i es va fer una gran feina, igual que es va fer
amb els opening, amb les cançons d'obertura i les cançons de tancament. És que les que estan a dins de la sèrie són superimportants doblar-les. Jo diria que ara mateix és quasi més important que un opening i un ending, perquè si fan que la història avanci, s'han de doblar l'idioma que s'està veient, si no és molt estrany de cop. Llavors sí, totalment, sí, són molt xules, de fet. Ara, per exemple, als nous episodis tenim la cançó de New World, que en principi bé, ens han arribat informacions de que en principi no s'havia de doblar igual que els endings i els openings, però es va arribar a un acord, es va negociar i es va arribar a un acord per poder doblar la cançó aquesta, la cançó que canta el Brook en els primers, que és el quart o el cinquè episodi dels nous episodis. Així que, bé, almenys aquesta la tenim en català, per sort. Bé. Llavors, vosaltres, quan feu una cover d'anime, o ja sigui One Piece o altres, què creieu que és el més complicat? I també si preferiu ser fidels a l'original o us agrada donar-li un toc així més personal. Bona pregunta, Perquè depèn molt del resultat final que busquem. Hem fet algunes adaptacions que hem canviat totalment l'estil perquè volíem un efecte més de balades o al revés, algo més mogut. Llavors, però sempre, si més no, a nivell de sil·làbica i a nivell de text sí que intentem ser al màxim de respectuoses amb l'original, perquè el missatge el volem mantenir. Evidentment que hi ha una llengua, un canvi que s'ha d'adaptar, però inclús metàfores i tal, busquem equivalències en català. Però clar, sí que és potser el més complicat això, és alguna adaptació que hem fet servir com moltes metàfores. La Cris en parlava d'una... Bueno, la de Your Name, per exemple, ens la vam currar moltíssim. Aquella... Sí. La lletra no és fàcil perquè intentem tenir això, la sil·làbica, les accentuacions i mantenir la melodia de l'original. Clar, on sí que potser ens prenem una miqueta més de llicència és quan agafem cançons antigues, diguéssim, les que ja estaven en català, doncs aquí sí que li donem un toc younenki per fer-les més nostres, perquè aquelles ja estan fetes, o sigui, com les ha sentit tothom, ja estan fetes. Llavors nosaltres sí que ens les portem més al nostre terreny, al seu duet, fem veus, fem moltes més coses, potser una més canyera la fem més balada, de cop una altra la fem més canyera, i aquí sí que li donem un toc més personal, però clar, respectant la lletra que es va fer, que, mare meva, quina feinada es va fer en aquell moment. Molt bé. Val, doncs ara passem a una ronda ràpida de preguntes. Val? Llavors, jo us faig us dic una coseta i resposta curta i concisa. Vale. De One Piece, ja sigui de la sèrie, tant com de la sèrie com de les cançons. Llavors, personatge preferit? Chopper. Jo la Bibi. Arc preferit? És xunga aquesta, Jo diré a la Basta per la nostàlgia. Dir la mateixa, és que Vinga, coincidim. Vinga. Opening preferit? Bon Voyage, el 4. Jo el 5. I ending preferit? Bé, això jo més o menys ja ho heu comentat. l'1, Memories. Jo diré el 7, però per dir. Quina creieu que és la cançó més emotiva? La primera, el primer opening. Sí. I la més èpica? Home, la banda sonora aquella... La banda sonora... Aquesta. Que comença amb... Sí. La de quan es posen serios. Aquella ens agrada. Aquesta. La farem pensar la mateixa. O sigui...
Cançó que us agradaria cantar. És que Pues, ja, no, per mi la de Poden Crazy ser, Crazy Rainbow Star. poden ser les que no estan doblades, encara. mm, ai, no ho sé, jo no ho sé, la veritat, Jo el Crazy Rainbow Star, que crec que és el 8 o el 7. És el 8. Si no vaig errat, és el 8. Sí. Ai, jo no ho sé, no ho sé. No ho sé. L'Ending 1 és molt bonic, per cantar-lo seria una fantasia, però és que la Chill Shot el fa molt bé. És que estan molt ben cantats, és que... No ho Hi ha sé, molt no ho sé. d'amor. Hi ha molt d'amor darrere de totes les cançons. Sí, que el facin ells. Ja les cantem als concerts nosaltres. Bé, fer una petita falca i recordar a la gent que tenim un opening doblat en plan fan al YouTube, en col·laboració Salvem One Piece, amb la Geonenki, amb l'Aida de Tark, amb la Mire. Si hi ha algú que en 2 mesos encara no l'ha escoltat, recordar que està al YouTube i podeu anar a escoltar-lo perquè s'ha fet un treball per part de totes espectacular i des de Salvem One Piece estem molt orgullosos de com ha quedat i ha estat una col·laboració molt xula fer aquesta petita falca per si algun despistat o despistada que encara no se n'ha assabentat. I última pregunta ràpida. Un moment que considereu top de la sèrie. Va, podem fer spoiler? Dels episodis nous, de la sèrie que no està doblada... No, jo diré de l'antiga. O sigui, de l'antiga, de tota la primera part que es va doblar. De la primera meitat. Sí. Bé, això ja han tingut... La gent ha tingut temps de veure-la. Ja, els spoilers ja, que ja aquí ja han prescrit. Així que Ho puc dir com camuflat. Ho puc dir sense dir exactament què passa, però nosaltres ens entendrem. Vale. Vale? Jo, quan s'acomiaden d'una cosa molt important... Vale, sí. Vale? Que jo crec que és Sí. dels que més he plorat. Sí. I també de quan marxen de la basta. Aquest crec que són molt èpics. Hi ha els típics, però per dir... Bueno, aquests també són bastant típics. Però són dos que a mi em van marcar moltíssim i vaig dir, vale, això pinta guai. Jo em quedo amb el meme de la Nico Robin dient-li al Rufi però és que no pots confiar en tothom. I es gira i diu, però ens traicionaràs? I diu, no, veus? Dic, és que els moments graciosos de One Piece és que són molt graciosos, estan molt ben trobats i està bé recordar-los. I el Ruffy dona molt de joc amb això. Molt. És increïble. És increïble. Cada personatge té una característica de caràcter, té el seu caràcter que fa un tret distintiu i fa que entre tots es creï una bona harmonia i es pugui jugar de moltes maneres. És molt dramàtica però també molt còmica i això és molt divertit. Sí. Val, ara passem a una altra secció, anem a parlar de la comunitat. Vosaltres esteu al corrent de les comunitats de fans que existeixen de One Piece en català? A veure, és que ara mateix estem bastant out una miqueta de què és la comunitat, però sí que sabem, som conscients de tota aquesta comunitat perquè s'ha lluitat moltíssim perquè s'aconsegueixi el nou doblatge i tot això, i nosaltres al final hi hem format part d'alguna manera. Sí que sabem que hi ha moltíssima gent fent ressò de tot això i sí que sé qui sou, sí que sé qui són, o sigui, sí que sabem qui són. L'únic que nosaltres potser no estem tan actives en quant a la reivindicació, sí que ho vam fer de forma cantant, que al final és el que fem nosaltres amb vosaltres, va ser com la millor manera de posar el nostre granet de sorra en tot això. Bé, la idea era una mica parlar de quina valoració feu vosaltres d'aquestes comunitats, quina importància creieu que tenen aquestes comunitats que existeixen exclusivament en català, per parlar més del fet d'aquestes comunitats que existeixen de fans de l'anime o del doblatge en català. Si creieu que tindria el mateix futur el doblatge en català i l'anime en català
si no fos per aquestes comunitats de fans. Jo crec que és una arma de doble fil perquè, evidentment, ha funcionat, i no només amb One Piece, ha donat molta veu a moltes opinions que potser no haguessin arribat, estem parlant de doblatge català, no haguessin arribat a la corporació de TV3. Llavors, per això ha anat molt bé. O sigui, hi ha hagut un ventall d'opinions que s'han validat, i per això tenim ara mateix animes en català. I no només One Piece, per això. O sigui, la comunitat, la corporació ha escoltat els consumidors, per fi. És una eina que serveix per escoltar. Però també, clar, l'arma de doble fil també potser a vegades es comenta massa. Jo, per exemple, que sóc molt fan de Friends, quan una actriu de doblatge que, pobra, es va morir, i va haver-hi moltes persones que van criticar canvis de doblatge, que dius, ostres, però és que aquesta actriu ja no hi és. Llavors, a vegades hem de crear aquesta consciència hem de parlar sobre coses que podem entendre, que podem defensar, i a vegades doncs, respectar decisions que es prenen que van més enllà del nostre parer. Molt bé, doncs... Sí, o sigui, però, bueno, perdó, no, si digues, és que ho ha dit sí, molt bé la digues, Laia. endavant. Ha quedat molt sèrio. És que ho ha dit molt bé, llavors m'he Digues. quedat en pla perfecte, perquè res més. No, però crec que home, sí, clar que ha servit, però, o sigui, ha servit en tot en general, i no és una comunitat, sinó que al final és un englomament de tot. No són, crec que el que és important no són les petites comunitats que es fan, sinó que és que tothom fent pressió doncs s'ha aconseguit això, sempre que es demani amb respecte, que és el que ha dit la Laia, que moltes vegades doncs potser s'oblida, i crec que és superimportant demanar les coses amb respecte, i s'han aconseguit coses, o sigui, a la vista està. Llavors, bueno, 100% el que ha dit la Laia, i res, que sí. A vegades ens n'oblidem de l'empatia, i que hi ha gent que treballa i que no cal que rebin tanta crítica, tant de dolor, vull dir, tots són persones. Molt bé, doncs bé, estem arribant al final. Una pregunta que us vull llançar així per començar a concloure. Si haguéssiu de convèncer algú que no ha vist One Piece perquè el vegi en català, què li diríeu? O sigui, jo li diria que s'animés a veure un anime que parla de moltes coses, molts valors, que és molt... O sigui, potser no el recomanaria, si no has vist mai cap anime i no t'agrada, no et miris aquest, que té 1000 episodis, que jo estic encara intentant acabar-me l'anime, no hi ha manera, o sigui, arribar al dia i no hi ha manera, però sí que... bueno, és això, té valors molt importants, així com hi ha animes que diria que no el miris, aquest sí que et diria, és que parla d'amistat, parla de lluitar pels teus somnis, parla de posar per davant coses que són realment importants. No sé, trobo que els valors són molt bonics, i clar, sí, o sigui, està doblat ja molts capítols en català, doncs clar, si poden aconseguir-los legalment, que millor, no?, que començar a veure-la en català, sent conscient que hi haurà un moment que t'hauràs de passar al japonès, com em va passar a mi, però no passa res, seguim amb la vida i ja està. Però trobo que el tinguera en català, que regal. I facilitat, així no has de llegir, pots estar pendent del que passa a la pantalla, si és que tots són facilitats. Estic d'acord. I recordar que actualment One Piece, és a dir, que el català és una de les llengües amb les que hi ha més episodis doblats. No sé si és la quarta o la cinquena llengua del món amb més episodis doblats. És a dir que... Imagina't. Podem estar contents. Evidentment que en volem més, però... Bé, doncs el català s'ha fet un lloc al món pel que fa a doblatge d'anime, específicament. És que en català tenim la sort de que en la seva època, en els seus principis, es va fer una aposta molt gran per uns dibuixos que no sabien com funcionaven. Tornem, i en un món que no hi havia internet van arribar uns dibuixos i van dir, ostres, què és això? I va funcionar. I estem parlant Bola de Drac, Mazinger Z, Ginger, totes aquestes èpoques, i aquesta aposta que vam fer, que som la que vam consumir nosaltres, és el que portem
des de que fa 6 anys que estem en el projecte, és el que portem dient sobre els escenaris, de, ostres, hem de consumir anime en català, hem d'escoltar música en català, perquè, ho tenim, doncs ho hem de defensar, no ho podem perdre de nou. Ha costat molt tornar a tenir tots aquests animes. I també és molt important tenir clar que hem d'intentar que s'enfoqui molt cap als nens. O sigui, nosaltres ja ho hem viscut, ja ho vam tenir, i ho seguim tenint, Ore Kiumiri, però els nens i nenes són els que s'haurien d'empapar de tot això nou que està sortint i de totes aquestes coses, perquè ells serien en un futur uns nosaltres que estarien lluitant per tenir coses en català. O sigui, l'objectiu de tot això ha de ser que no es perdi la llengua, que a vegades també crec que s'oblida i crec que és el més important de tot. O sigui, que aquestes noves generacions vinguin a un concert i puguin dir, mira, això és One Piece, saps? O sigui, que puguin com tenir aquests referents que juguin a One Piece i que el mateix que fèiem nosaltres. I crec que això és superimportant. I una cosa que recordem molt des de Salvem One Piece és que d'alguna manera som una generació que hem après català, hem après a parlar català gràcies a aquestes sèries que veiem des de ben petitons. Totalment. Al final, des de diferents generacions, ja sigui aquestes primeres sèries que van aparèixer, com Bola de Drac als 90, Mazinger Z, etc., com després amb el 3XL, amb el K3, etc. Sí, o sigui, i que tu quan veies la sèrie en català, doncs jugaves en català, perquè ells parlaven català. O sigui, ni t'ho plantejaves, és la llengua en què parlava el Ruffy, el Inuyasha, saps? O sigui, parlaven català. Que necessiten, els nens, els infants, necessiten aquests referents. Molt bé, i ja per tancar, amb una frase, per vosaltres, One Piece és? Amistat. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Jaunenki, per participar a Cròniques del Nou Món. Per acabar, us deixarem amb un petit fragment musical de la Jaunenki Music, interpretant algunes de les cançons de One Piece. També les podeu trobar a les seves xarxes, al seu canal de YouTube, aquestes cançons. I res, i no oblideu seguir-les a les xarxes, qui no ho faci encara. I a tots vosaltres que ens escolteu, si us ha agradat aquest format, recordeu deixar el vostre m'agrada i subscriure-us al canal. Ens veiem al proper episodi. Naveguem tots junts, encara que tots som molt diferents. L'únic important és veure que ens donem la mà contents. Potser estarem sols, però el camí que ara hem començat sé que serà llarg i espero que el vulgueu fer al meu costat. M'he llevat amb ganes d'anar allà on ens dugui el cor. No es pot frenar un somni tan evident. Vull anar endavant, he de ser molt més ràpid que el vent, si vull descobrir-lo. La ciutat mai dorm, però ara s'ha dormit. Res no és impossible quan hi creus. A partir d'ahir i junts fins demà, sé que el món canvia sense rumb. Però segur que si m'hi ajudes tu, puc tornar a reconstruir-ho tot. Quan tens amics que sempre et faran costat, podràs vèncer el gegant Goliat.
No sé quin rumb prendre per veure aquell dia que vas despertar-me en un port fantàstic. Agafo el timó fort i miro el meu mapa, ja veig els miracles sortint del meu cor. Cap al cel navego per seguir el meu somni, el busco però em perdo entre els núvols i el sol. I fora del somni, sense ni buscar-te, tinc sort de trobar-te perquè em fas millor. No he de renunciar al futur llunyà per seguir els meus somnis. No vull que s'acabin mai, els vull sentir. Perquè som... I en brillant el teu camí veuràs un somni etern i una amistat que ens unirà. Segur que les tens davant, les pots tocar. Tard o d'hora ens tornem a alçar, hem de continuar sense parar. Més enllà del mar jo vull anar i així la seva llum ens tornarà a guiar.